El Tribunal Superior de Justícia de Catalunya ha ordenat als Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil i la Policia Nacional que tanquin els col·legis electorals l'1 d'octubre. En una interlocutòria, la magistrada Mercedes Armas els demana que impedeixin l'ús de locals públics per al referèndum i que es requisin tot el material electoral. A més, ha ordenat a la Fiscalia que aturi la seva investigació perquè a partir d'ara és ella qui s'encarrega d'investigar el referèndum il·legal. A la interlocutòria, la jutgessa carrega contra el president Puigdemont i el seu govern per haver desobeït la suspensió del Tribunal Constitucional i haver eludit el bloqueig de la web del referèndum.